Si els castells, catedrals o llibres formen part del patrimoni de la nostra comunitat, des del segle passat també ho són les imatges. Avui celebrem el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual. Així a Radio Televisió Valenciana trobem l'arxiu audiovisual més important de la comunitat. Imatges de tots que ja formen part de la història. En el record tenim moltes inundacions, consternació en l'assassinat de Manuel Broseta Pereta o l'alegria i emoció de la Grossa de Nadal, esdeveniments que van gravar-se a la retina de molts valencians i que formen part de la nostra història. Un patrimoni de tots que trobem emmagatzemat i custodiat al Servici de Documentació de Radio Televisió Valenciana, un departament que començava la seva labor l'any 1989. I durant estos 23 anys, i gràcies al seu exhaustiu treball, este és el resultat. Un fons documental audiovisual de més de 250.000 cintes de vídeo, unes minicàpsules plenes de patrimoni repartit en este laberint de prestatgeries al llarg de 8 quilòmetres. Conserva totes aquelles imatges que formen part dels nostres pobles, la nostra economia, els nostres polítics, els nostres empresaris, la gent del carrer, perquè d'alguna manera són els que formen la comunitat valenciana, els que tenim cabuda en esta televisió autonòmica. Al voltant de 30 persones arrepleguen, cataloguen i analitzen en un arxiu que creix per moments i que ha hagut d'adaptar-se als nous temps. Tot i que estem en un procés de trànsit cap a un arxiu totalment digitalitzat, el nucli del nostre patrimoni bàsicament encara està conservat en cintes. En format digitalitzat ja tenim imatges més recents com estes, el seu adeu, però també els seus inicis. Estic jo amb prou bé ara. I així, una llarga llista. L'essència i identitat del nostre poble, un autèntic tresor viu de la comunitat.